Hi ha un exercici eh, usat en psicoteràpia eh, que és molt eficaç per a l'autoconeixement. És un exercici que prové de la teràpia de la gestal, que es diu l'exercici de la cadira buida. És un exercici que s'utilitza en problemes d'autoestima, d'inseguretat, d'angoixa, sobretot, d'incertesa. Primer de tot has de trobar un moment en el que estiguis tranquil i puguis estar sols. Aleshores agafa dues cadires i les col·loques una davant de l'altra i t'asseus, t'asseus a una de les cadires i visualitza a la cadira buida, a la cadira que tens a davant, a una persona que t'estima, que et vol escoltar, que et podrà ajudar i, sobretot, que no es jutjarà amb tot allò que tu expliquis. Visualitza-la. Intenta imaginar-te, inclús amb detalls, com és. Potser és algú que coneixes, potser és algú que no coneixes. Algú que estigui a la teva imaginació pots posar-li un color de cabell, posa-li una cara, intenta posar-li una roba determinada. Imagina't un cop el tinguis present i un cop l'hagis visualitzat, comencem amb l'exercici. Per això cal que t'alliberis de tot tipus de prejudicis. Com que estàs sol, no t'escoltarà ningú. Així que atreveix-te. I perquè funcioni l'exercici, òbviament, l'has de fer amb veu alta. I explica-li a aquesta persona imaginada que tens a davant, que està a la teva imaginació, però està allà, a la cadira de davant teu, buida. Explica-li com te sents, com estàs. Explica-li que t'angoixa, et deixes anar, li expliques que et preocupa, li expliques quins sentiments tens, què t'està passant. Pensa sobretot que aquesta persona vol ajudar-te i et vol comprendre. I, repeteixo, no et jutjarà, sinó que et recolzarà, i et vol, inclús, oferir solucions per sortir d'aquesta situació en la que t'hi trobes. imaginat imagina la situació. Dona't el temps que necessitis. Un cop l'hagis explicat, aleshores t'aixecaràs i t'asseus a la cadira que estava buida i intercanvieu els personatges. La cadira on tu hi eres ara està buida. Ara ets tu, aquesta persona sàvia i empàtica que abans t'escoltava i que sap com ajudar-te. I que et farà preguntes, inclús. Així que, amb tot el que has dit, amb tot el que has escoltat, d'aquesta conversa, de tot el que has explicat. Sento la persona sàvia. Què preguntaries? Quins consells li donaries a aquesta persona que ha parlat? Òbviament tu. Intenta posar-te en el paper d'aquesta persona d'aquesta persona sàvia que ha estat escoltant-te tota aquella estona, què li diries? Què li recomanaries? I digue-li, digue-li, inclús pots aportar una altra forma de parlar, que no sigui la teva, sinó que sigui la d'una persona seriosa, experta, i que sap molt. I li diràs el que penses, li pots fer preguntes, un cop ja hagis parlat, aquesta persona es pot aixecar i tornar a la cadira d'abans i es torna a repetir l'experiència. Seu de nou i explica-li quan el es respongui. Escolta, mentre s'està parlant, què t'ha dit, què li dius, quines coses sents. Aquest exercici pot durar tant com vulguis, tant com creguis necessari. Pots anar intercanviant i canviant d'una cadira a l'altra de ser la persona autèntica que està angoixada i després passes a ser la persona sàvia que recomana, òbviament, canviant de cadira. T'ajudarà moltíssim a situar les coses, a trobar solucions, a veure què és, inclús a identificar què és el que t'està passant i quines coses t'estan afectant dia a dia. Et farà reflexionar i, sobretot, t'ajudarà a prendre distància del que t'està passant i de tot allò que t'angoixa. També descobriràs els punts en els que hauries de treballar en aquells punts que hauries d'aturar-te. Aquest exercici, com veus, dona molt joc per la reflexió. I et convidem molt seriosament a que l'intentis. Encara que al principi et puguis trobar una miqueta estrany, però és una dinàmica que caldria que tingués una continuïtat i, òbviament, trobaràs els beneficis. Bé, és la teràpia de la cadira buida. Espero que sigui per tu una bona idea i que et pugui ajudar. Soc Xavier Conessa, psicòleg.